pel bon funcionament de l'espai, Palmà de disseny, interiorisme immobiliari, sofàs, dormitoris, il·luminació, complements, originalitat i qualitat, innovació i actualitat, les primeres marques del sector de l'interiorisme. I si busques un regal, descobreix la secció de complements. Palmà de disseny, carrer Col·legi 4 i Terreres 3, a Figueres. Aquest any a Roses el temps s'ha portat prou bé i ha permès el lluïment de carrosses i comparses en les passades de Carnaval de divendres i diumenge. No me pidas que me calle, no maltrates mi corazón. Cada vez que yo te veo, pierdo el norte, la luna y el sol. Aquestes són les imatges de les més de 3.500 persones que el diumenge van protagonitzar la rua. Gent de totes les edats, algunes d'elles amb el cansament de 3 dies acumulat. Van ser gairebé 3 hores de passada seguint els ritmes de les músiques més variades. Una multitud de persones van seguir l'espectacle des de tot el seu recorregut, aprofitant la bona predisposició dels participants per deixar-se fotografiar i formar part de l'àlbum d'imatges de la festa més divertida de l'any. Maria, Maria, Maria.